Aquesta mostra de documentals comença avui amb la projecció de Blood in the Mobile, Sang al mòbil, amb la idea d'intentar visibilitzar la situació del continent africà vinculada al dret a la salut. Aquesta mostra forma part d'una campanya de sensibilització i d'incidència política a 3 anys vista que intenta, com us dic, dinamitzar, visibilitzar, denunciar quina és la situació de la salut al continent africà. La campanya es diu Dret a la salut a l'Àfrica. At one point I had a Sony Ericsson, but I couldn't get used to it, so I changed it back to a Nokia. Can I ask you just one? The question is, I've heard that minerals used in mobile phones is coming from the Eastern Congo. I'm not familiar with what you're describing, so I need to do a little bit of research before I can give any answer on camera. Sorry. No interviews. No interviews. No interviews. Press conference happening at 10:30. 10:30. It's invite only, I'm afraid. La idea de mostrar documentals per intentar visibilitzar aquestes qüestions vinculades al dret a la salut al continent africà és una forma d'intentar aproximar la ciutadania d'una manera, diguéssim, més lleugera, més relaxada, més entretinguda que el que seria una xerrada, el que seria una conferència. My phone company are renowned for their social responsibility. They will know whether there are blood minerals in my phone or not. Les campanyes i les iniciatives que es fan al voltant del continent africà a Catalunya són importants, tot i que ara per ara encara fa falta un treball molt més ampli, molt més profund, per a que tota la ciutadania estigui ben conscienciada sobre quines són les implicacions d'Occident al continent africà, les causes de les guerres, les causes de la violència, les causes de la pobresa que estan afectant al continent africà, però també a altres llocs del planeta, i com la ciutadania, com Occident, ha d'intervenir, ha de reflexionar per intentar canviar aquestes situacions, que sovint són directament conseqüència de les nostres accions. En la mesura del possible, conscienciar la ciutadania catalana per a aconseguir aquests petits canvis que les nostres administracions públiques poden dur a terme a l'hora de sensibilitzar i pressionar en aquestes multinacionals per exigir-li també un cert rendiment de comptes respecte a com es beneficien a través d'aquesta explotació dels recursos naturals. Stamp of coltan come from Kivu is used in electronic mobile phone, for instance. Kambe says I have